incongruències o les situacions curioses. Quan posem un marc temporal, potser un iogurt acabarà parlant, però potser necessitarem 200 anys, o potser acabarem tots comunicant-nos telepàticament, però potser necessitarem uns quants anys més dels que tenim previstos. Quan fiquem el marc temporal o la inversió necessària per aconseguir aquell desenvolupament tecnològic. Independentment de l'estratègia que vulguem plantejar-nos, només hi ha dues maneres d'enfocar el futur de la tecnologia: les necessitats individuals i les necessitats col·lectives. Ho he volgut separar perquè no sempre coincideixen. La gent visualitza de manera intuïtiva que la societat és una suma d'unitats, i això no és exactament així. I quan ho analitzes des del punt de vista de tecnologia encara es visualitza molt més. Les necessitats individuals estan molt més basades en allò que nosaltres individualment com a persona necessitem, ens preocupa o creiem que construeix el nostre desenvolupament, i en canvi la societat requereix de cobrir aquelles aportacions en desenvolupaments i en tecnologies que cobreixen els espais que de manera individual és molt difícil de cobrir. Aleshores, veureu que qualsevol predicció, fins i tot les que jo us faré, les meves, estan afectades d'aquesta contaminació individu-societat, que cada vegada és més rellevant, cada vegada es visualitza molt més, perquè cada vegada és molt més complexa, i ho comentàvem abans, prendre decisions de la suma del coneixement individual o de la informació individual. I després dedicarem 30 segons a aquest concepte del Big Data que el senyor Calçada ens anticipava abans. Quins són els 5 eixos amb els quals la tecnologia es desenvoluparà cap al futur? El primer, la salut, evidentment, i contaminat per el que comentàvem abans de les necessitats individuals. La salut ha promou i promourà desenvolupament tecnològic. Per tant, veureu després el desglòs d'aquest eix, la salut continuarà sent un eix de desenvolupament tecnològic. El segon, el treball. Mentre estiguem condemnats a treballar per viure, evidentment, és un eix que una vegada un té salut, és un dels que primers li preocupa. Oci i lleure, tercer, quart, societat, i cinquè, intel·ligència artificial. Per què és tan rellevant el tema d'intel·ligència artificial? Perquè acabarà el futur compartint les decisions individuals amb allò que la intel·ligència artificial dirà que ens convé. Això ho hem començat a poc, amb una manera com de joc, de dir, escolta, hauries de menjar menys greixos, ja en comencem a tenir mòbils, en comencem a tenir wearables o dispositius intel·ligents que ens van advertint, escolta, t'has passat amb la maionesa, vigila, hauries de pujar més escales. Clar, això fins a on acabarà produint-se? Escolta, estàs mirant coses que no toquen, estàs fent coses que no et sumarien. Bé, evidentment, això té un component especial, només per ell. La intel·ligència artificial no sé si ens farà tots una mica més disciplinats, però segur que com a mínim ens provocarà un contrast. Tindrem algú, amic o enemic, que vetllarà pel nostre benestar. Això no sé si estem acostumats, els homes i les dones, o les dones i els homes, però bé, evidentment és un camí del futur de la tecnologia rellevant i a més mourà molts diners. Què és en salut el que i en visió catalana tindrem en els propers anys com a eix estratègic? Evidentment, la biomedicina, el concepte de personalització, tots ho tenim intuïtivament, entenent, encara que no siguem tecnòlegs, que si em personalitzen un tractament em funcionarà molt millor que un tractament generalitzat. Per tant, la biomedicina es personalitzarà i els biosensors permetran cada vegada tenir més informació del cos, de tal manera que quan anem al metge direm, escolta, és que em fa mal això, diu, no et preocupis, ja ho sé que et fa mal, ja t'ho he analitzat, ja sé que et fa mal, ja sé que et preocupa, ja sé que ahir vas dormir malament, ja sé que fa 3 dies vas tenir... Bueno, totes aquestes coses, que ara les hem d'explicar i ara ja no se n'haurem d'explicar. En treball, com anomenar impressió 3D i més amb l'activitat que a Catalunya i a través d'empreses a través d'HP tindrem posicionament internacional, és rellevant que modificarà la manera de treballar, però no és només això, els nous materials, amb nous comportaments o tot el tema de la mecanització de la robòtica, evidentment és el futur proper i un relleu i un exemple de transformació tecnològica propera i significativa socialment. Oci i lleure, amb una barreja entre el que és l'entreteniment i l'aprenentatge, cada vegada estan més propers, cada vegada és més difícil
poder distingir on acaba una cosa i on comença l'altra. Amb això podríem omplir també 3 o 4 sessions més sobre discussions de quin hauria de ser el futur, però evidentment la tecnologia farà que tot això cada vegada estigui molt més integrat i és un element de singularització de la societat. Les societats utilitzen això per progressar tant a nivell col·lectiu com a nivell individual. El quart eix, el col·lectiu. Què és allò que queda entre les necessitats individuals? Com les podem cobrir? Vivim en societats, ens hem de moure, hem d'enriquir-nos humanament i evidentment ens hem de comunicar, i hem de ser actius, proactius, passius en algunes ocasions. Tot això està farcit d'elements tecnològics i aquests són uns altres dels elements que afectaran molt a curt termini el futur de la tecnologia. Per acabar, quins són els 3 eixos que jo us volia comentar? Evidentment el Big Data és anem a recollir tot el que puguem i després ja destriarem el bo del dolent. Ens queda molt per saber què és exactament el bo i què és exactament el dolent, però com a mínim el que sí que ja en comencem a saber fer és a recollir les dades. Ara hem de cobrir, i ho anticipàvem abans, les necessitats ètiques o els condicionants legals, però ja s'estan recollint, tots ho sabem, de manera més directa o de manera indirecta, i això ajudarà a la presa de decisions i, evidentment, a l'esmartització de tots els elements. Qualsevol element que sigui esmartitzable, possiblement, en un futur proper, el veurem. Per tant, aquí hi haurà un desenvolupament, una inversió i una transferència d'elements de tecnologia que afectaran el comportament de les persones, inevitablement. Penseu que tot el que us he citat abans, aquests 5 eixos del creixement tecnològic amb el qual Catalunya hi pot jugar un paper molt important en tots ells 5, no només modificaran les condicions de vida de les persones, sinó els sistemes i les proporcions d'implicació econòmica dels sectors industrials i possiblement els comportaments no només de les persones sinó de les col·lectivitats. La manera d'entendre la societat o la manera d'entendre la vida pot veure's clarament afectat per la interacció dels 5 eixos que us he comentat abans. El sol fet d'augmentar l'esperança de vida modifica no només els criteris individuals, escolta, ara viuré més anys, potser em planteixo fer altres coses o la manera de veure la vida la puc redefinir, però és que col·lectivament el concepte de viure més anys modifica la distribució de les ciutats, els criteris de mobilitat, els criteris de salut o de serveis col·lectius. 5 grans eixos, comentàvem avui és el dia del 5, per tant, molt rellevant. Què és el que volia afegir-vos per acabar la presentació, per no allargar-me excessivament, deixar una mica de temps pel debat, és, i d'aquests eixos, ostres, si ara tinguéssim oportunitat d'invertir, això podríem fer-ho, ho haguéssim fet amb més temps, no? Jo de dir, escolta, i ara un estalvi, què és el que realment funcionarà d'aquí un temps? Què és el que jo us proposo o jo us suggereixo que ha de tenir alguna de les tecnologies que us he citat perquè realment sigui trencadora? Evidentment, el primer, tenim present la societat amb la que ens movem, és que generi valor econòmic. Hi ha molts invents i alguns han quedat a la història de les anècdotes com que són molt rellevants, són molt interessants, però si no generen valor econòmic, penseu que possiblement no s'empantaran suficientment, no arribaran a tenir un impacte global i, per tant, no transformaran, no seran tecnologies rellevadores. El segon és que sigui escalable. Hi ha tecnologies que, si amb un petit prototipus i amb un petit laboratori funcionen, però això no es pot fer en gros, doncs no serà una tecnologia transformadora, no serà una tecnologia de les que després direm, escolta, aquesta serà una tecnologia de futur. Quin és el tercer punt? El ràpid es menja el gran, això és el que sabíem sempre. El ràpid es menja tot, es menja el petit, es menja el gran, es menja tot. El factor temps era important abans, és important ara, però és que ara ja el 24/7 ja no només és per menjar ràpid, és per tecnologia, és pels fons d'inversió, és per tot. Sí, és rellevant, una petita alerta, si et passes de velocitat et combustiones, vull dir, no seria la primera proposta que surt amb massa empenta i directament es crema, no? Què és rellevant perquè una tecnologia també pugui formar part d'aquest eix de futur que comentàvem abans? Internacionalitzable i intercultural. Lamentablement, aquests són 2 elements que barregen potencialitat i risc.
vigilem-ho, imprescindible. Si una tecnologia no compleix amb aquest quart element, tampoc serà una tecnologia de futur. I el cinquè és que cobreixi algunes necessitats humanes. Vull dir, això és bàsic. Si no cobreix necessitat humana, tampoc serà tecnologia de futur. Són aquests 5 criteris els que serveixen per classificar els 5 eixos tecnològics que us he comentat abans. Jo crec que si repasseu una miqueta mentalment els 5 eixos que hem comentat abans, cobriran bastantes de les vostres necessitats, o fins i tot us diria més, de les vostres despeses o compres dels propers 3 dies, i per tant, possiblement, seran els eixos del futur tecnològic en els propers anys. Evidentment, també hagués pogut posar dibuixos de cotxes que volen i coses d'aquestes, però aquests ja els heu vist en moltes altres presentacions i jo crec que avui era molt més rellevant tocar de peus a terra i pensar en un futur constructiu, però real, ambiciós, però possibilista. Era el que us volia transmetre. Moltes gràcies, Joan, per la teva exposició. Conceptes molt interessants, la intel·ligència artificial, la personalització a la biomedicina, nous materials, necessitats col·lectives i alguns conceptes també molt de futur, com el concepte smart, big data, personalització, etc. Per tant, molt interessant. Després continuarem amb el debat. Ara anem amb el Joan Xavier Comella. El Joan Xavier Comella és director de l'Institut de Recerca de l'Hospital Universitari Vall d'Hebron, és doctor en Medicina i Cirugia per la Universitat de Barcelona i catedràtic de Biologia Celular de la Universitat Autònoma de Barcelona, i després d'una llarga trajectòria professional en l'àmbit de la investigació bàsica va ser director de l'Institut de Neurociències a la Universitat UAP, abans de convertir-se al setembre del 2009 en el director de la Fundació Institut de Recerca de l'Hospital Universitari de la Vall d'Hebron. Doncs, Joan Xavier, quan vulguis. Sí, se sent? Sí. Bon dia. Jo en primer lloc també voldria agrair al Xavier Marcet i a tots els membres d'aquest acte la possibilitat d'intervenir. Realment a mi em va passar el mateix que el Joan. Una vegada després d'un inici d'estar content em va entrar una forta preocupació i una forta derivada fonamentalment de la responsabilitat que suposa de parlar de ciència en un país que té la ciència com un dels elements cabdals del seu futur. I aquest és un exercici que no és gens de fàcil. Per contra, també els puc dir que preparant-lo he llegit molt i he après molt, i condensar en 10-15 minuts el que us volia dir, insisteixo que no és fàcil. Hem intentat tindre una visió més o menys panoràmica i després centrar-la en un dels grans eixos que aquí i a tot el món suposen la ciència en aquests moments, que és l'àmbit mèdico-biomèdic. Per començar, hauríem d'entendre com funciona la ciència. La ciència funciona amb aquests dos esquemes. Amb un esquema, la ciència és progressiva, predictible, acumulativa, i això normalment és el que en diem recerca aplicada. És la ciència que moltes vegades financen els privats, per dir-ho d'alguna forma. Per què? Perquè està molt a prop del mercat i clarament se'n derivaran uns retorns econòmics. Això és una mica, també ho explicava el Joan Parra, no? Això és el que pretenem tots, que aquesta ciència al final arribi al mercat. Però també sabem que històricament això no és així, no és tan fàcil. El que es coneix com els canvis disruptius, el que canvia el paradigma de com entenem el món, no ve d'aquest eix. Ve d'un eix que és el que en diem la recerca bàsica, aquella recerca que està basada en la curiositat individual i que habitualment no té cap finalitat immediata. Té la finalitat de satisfer aquesta curiositat i normalment aquesta ciència la financen els sistemes públics. Però també es demostra que aquesta ciència, com dic, és la que fa els salts inesperats, els que trenquen els esquemes que hi havia fins a llavors. I lògicament, si les coses van bé, aquest coneixement ha de ser transferit a la recerca aplicada. És millor una que l'altra? No, són diferents. Són diferents. Les dues tenen que ser bones, però són diferents. Una no és millor que l'altra. Una no pot viure sense l'altra. D'exemples n'hi ha molts. Jo us he ficat un parell que crec que són divertits. Un és el George Mendel, que ja al 1800 es dedicava a fer creuaments amb els pèsols. D'acord? I ho feia per què? Perquè li semblava divertit. Hi havia pèsols grocs, hi havia pèsols verds, hi havia pèsols rugosos, hi havia pèsols llisos. Doncs fent aquests creuaments i dedicant-hi tota la seva vida, va establir el que avui en dia, després de més de 100 anys,
són les bases de la major revolució que hagi viscut la humanitat, que és la revolució genòmica de la qual n'hi parlarem posteriorment. Aquest senyor se va morir sense entendre la base física del que estava fent. La base física eren els gens i la genètica. Un altre exemple divertit és el Faraday. El Faraday era un autodidacta, d'acord? I fent experiments amb electricitat i més concretament amb electromagnetisme li va fer una presentació al seu ministre de Finances, no? I el seu ministre de Finances, a propòsit del que estem parlant, li va dir: això, senyor Faraday, està molt bé, diu, però per què serveix? I el Faraday li va dir: miri, no ho sé, però algun dia vostè en cobrarà impostos d'això, d'acord? I certament la va acertar. I no som capaços d'imaginar el món en aquests moments sense fer els usos de l'electricitat. Però ell no ho feia perquè l'electricitat cregués que havia de tindre cap utilitat pràctica. D'acord? No ens imaginem, veritat, el món sense electricitat. Aquest era el món de la física, això és el segle, 2 segles enrere, el 1800. Però fixeu-hi, la notícia científica més rellevant d'enguany segueix sent una cosa que diríem que no serveix per res, d'acord? Que és ficar una sonda espaial damunt d'un cometa. Per què serveix això? Però això és una proesa brutal, una de les proeses principals que ha fet l'espècie humana, des que és espècie humana. Això va començar l'any 93, com veieu. Són temps molt llargs. Això és l'aprovació del programa de l'ESA per anar a capturar i anar a fotografiar i anar a estudiar aquest cometa. Lògicament hi ha un raonament conceptual de per què això és així. Creu que els cometes van tindre una part molt important en la generació de vida a la Terra, d'acord? I no tenim proves experimentals d'això. Aquesta és la base. Però fins i tot amb això tampoc serveix per res, d'acord? Bueno, doncs aquesta és la notícia científica de l'any. Com ho és que un dels aparells que tenim ficats com a humanitat, el tenen ficats els americans, lògicament, però com a humanitat tenim ficats al planeta Mart intentant saber si el planeta Mart en algun dia havia tingut aigua, i això ja sabem que la resposta és que sí, i darrere de l'aigua hi ha si en algun moment el planeta Mart va tindre vida, i també és que sí. I això tampoc té cap aplicabilitat immediata, però molt probablement en els propers 50 o 100 anys a la millor Mart segueix sent una segona residència per a la nostra espècie. Si s'entén això, també s'entén una altra cosa que és molt important. Els països que més inverteixen en investigació són els més rics. I no al revés. No són els països rics els que es poden permetre invertir en investigació. D'acord? Això a vegades sembla un contrasentit. No, tu ets ric perquè inverteixes en investigació. I això, en el nostre entorn, a Europa, ho té molt clar. En els propers anys, els propers 7 anys, Europa vol invertir una quantitat astronòmica de milions d'euros per seguir creixent amb aquesta curva. D'acord? I Catalunya, en un dels documents més recents, en el document del nou FEDER, diu precisament això. Diu que Catalunya vol jugar amb aquesta lliga, tal com deia el president. Jo no seria capaç d'expressar-ho tan bé com el president, però és evident que nosaltres volem jugar a la lliga en la qual el nostre futur passa pel coneixement, pel talent. I aquesta seria una de les previsions que jo diria. En aquest context, què en podem esperar de la ciència? Jo insisteixo, aquí un se pot perdre molt. Jo he centrat en el que jo modestament m'he dedicat en els darrers 20 anys de la meva vida, que és a intentar entendre la biologia i com aquesta biologia és útil en l'entorn mèdic. I per tant, moltes d'aquestes prediccions són en l'àmbit biomèdic, però crec que a la vegada aquest àmbit és, com deia, l'autèntica revolució de futur. Per què? Doncs mirin, perquè a part de lo de Mendel, a l'any 2001 vam ser capaços de fer una altra proesa increïble, que va ser agafar els 12 tomos de l'enciclopèdia, que és el nostre genoma, i saber totes les lletres amb els que estaven escrits, i l'ordre, i les paraules. Això va passar el 2001, d'acord? I a partir d'aquí va haver moltes sorpreses, que no entrarem. Això es va fer, dos curiositats. Veuen que hi ha 2 revistes, aquestes són les 2 revistes més importants de la ciència en el món. La de l'esquerra, Science, va publicar els resultats d'una iniciativa privada, d'un senyor que es diu Craig Venter, que tornarà a sortir. Un senyor que és un autèntic visionari. Després us hi ficarem una foto. La de la dreta era d'un consorci públic. El consorci públic va guanyar el Craig Venter, una iniciativa privada. El consorci públic va ser més lent, va ser més segur, i realment en aquests moments és el fruit de les 2 iniciatives la que ens creiem. Coses que van sortir d'aquí és que són molt similars, per exemple, amb un ratolí.
I entre nosaltres ens diferenciem amb menys del 0,1%. Qualsevol raça, les més extremes, un zimbabuès amb un japonès se diferencien menys d'un 0,01% en aquest text, en aquests 23 tomos, el número de lletres diferents és menys del 0,01%. És un missatge també que fa pensar. Fer això va costar 100.000 milions de dòlars. 100.000 milions de dòlars. En aquests moments... Parlem d'empreses. A Catalunya hi ha unes 600.000 empreses i aquestes 600.000 empreses, clar, us està parlant un economista i tots ens mirem el món amb un microscopi. Cadascú porta el seu microscopi, és difícil mirar el món d'una manera àmplia, cadascú anem amb un microscopi, els economistes ens ho mirem amb un microscopi de l'economia, de l'empresa. Aquestes 600.000 empreses que tenim a Catalunya són, jo diria, els que ho aguanten quasi tot. Aquestes 600.000 empreses tenen contractats uns milions de persones, tant les empreses com aquests milions de persones paguen uns impostos, aquests impostos són els que permeten pagar les pensions, la seguretat social, el sector públic, la Generalitat, la solidaritat a altres regions espanyoles. És a dir, si no hi haguessin aquestes 600.000 empreses, doncs no hi hauria res, no? Seríem un desert. Bé, doncs, mirant algunes dades d'empresa, en aquest cas és un estudi, alguns el coneixereu, està fet amb 10.000 empreses que hi havia en l'any 2007 i està posat en base 100. Llavors, de 100 empreses que teníem en l'any 2007, què ha passat en l'any 2013? Com que està tret del registre mercantil, sempre va amb una mica de retras. De cada 100 empreses que hi havia l'any 2007, en l'any 2013 en quedaven 51 que guanyaven diners, i d'aquestes 51 que guanyaven diners hi ha un 0,1% que són empreses d'alt creixement, empreses que creixen molt. I després m'hi referiré a aquestes empreses d'alt creixement. La resta de les empreses n'hi ha un 30% que perdien diners l'any 2013, un 2% que han sigut adquirides, un 17% que han desaparegut, després en tenim un 11% de noves i en queden 92. Per tant, a vegades sentim, no, hi ha una bombolla d'emprenedors, hi ha massa emprenedoria, massa... No, d'emprenedors és bo que n'hi hagin molts més. N'hi ha i és bo que n'hi hagin molt més i que els ajudem encara més, sobretot en les fases inicials, que són quan més ho necessiten. Bé, per tant, mirant dades històriques dels darrers anys, doncs tenim un teixit empresarial que s'ha fet una mica més petit. Això també val la pena recordar que les empreses petites, quan desapareixen, doncs més fàcilment són substituïdes per altres empreses petites. En canvi, quan desapareix una empresa mitjana o gran, és molt més difícil substituir-la. Per tant, el que tenim en l'any 2013 és una mica menys d'empreses mitjanes i grans, que aquest és un petit problema que tenim a l'economia catalana, i això és similar al que passa a Espanya, Portugal, a Itàlia, a països així, que ens falten una mica més d'empreses més grans. Bé, hi ha un segon tipus de dada que també volia compartir també sobre el passat. Aquesta dada és veure quin és el cicle de vida d'una empresa. I recordar el cicle de vida d'una empresa em servirà per apuntar els 5 vectors que crec que pot ser interessant per posar-nos a la motxilla, per anar amb la direcció correcta de la Champions que dèiem. Com veieu en el gràfic a la part esquerra, quan una empresa neix, ho passa molt malament i de fet el que acostuma a passar és que durant 3-4 anys perd diners. Això tècnicament se'n diu la vall de la mort, és normal perdre diners en els primers anys. Les empreses que aconsegueixen sobreviure, doncs a partir de l'any 4 estan en el que en diem el punt mort, el punt d'equilibri, i a partir d'aquí, si tot va bé, doncs ja comencen a créixer els beneficis cap amunt. Bé, aquí us poso a l'esquerra unes dades, això és del Global Entrepreneurship Monitor, que és un estudi que es fa periòdicament, es fa a tota Europa i també dona dades, de tant en tant dona dades també referit a regions, com és el cas català, i aleshores us poso la dada de 10.900 persones. De cada 10.900 persones que hi ha a Catalunya, n'hi ha unes 1.000 que creen una empresa. Hi ha 1.000 que creen una empresa. I 1.000 és molt o és poc? Doncs és més que la proporció de persones que creen empreses a la resta de l'estat espanyol, però és una mica menys que la mitja europea. Per tant, aquí tenim un repte important, i això té a veure doncs, amb la cultura emprenedora. Tenim 1.000 persones que han creat una empresa. D'aquestes 1.000 persones que han creat una empresa, al cap de 4 mesos en queden vives 350. S'han mort
vull dir les empreses, no les persones, s'han mort 350, o sigui, queden 350 empreses al cap de 4 mesos. D'aquestes empreses que queden vives al cap de 4 mesos, quantes en queden vives a l'any 4? 170. Quantes en queden vives a l'any 10? 90. I quantes d'aquestes 90 aconsegueixen tindre un alt creixement? I l'alt creixement és el que permet agafar dimensió, i la dimensió té molt a veure amb alguns dels vectors que sortiran després i que tenen a veure amb temes que han comentat els dos Joans, que és la recerca, la internacionalització, tenen a veure amb això. D'aquestes 90 empreses n'hi ha que aconsegueixen tindre un alt creixement. Durant uns quants anys tindre un creixement significatiu de la seva activitat. Aquestes 60 empreses, quantes aconsegueixen tindre un creixement que duri més de 4 anys? O sigui, un creixement important durant més de 4 anys. Doncs no gaires. Perquè de les empreses que tenen un alt creixement, n'hi ha, al cap de 4 anys, ja ho veureu a la part inferior, al cap de 4 anys hi ha un 18% d'empreses que desapareixen, és a dir, després d'haver crescut molt, doncs un 18% desapareixen, el 78% s'estabilitzen i només és el 2% de les empreses que segueixen creixent. Per tant, vol dir que tenim 1,6 empreses. Si ara lliguem la xifra de l'esquerra de tot amb la de la dreta de tot, és de cada 10.000 persones aconseguim 1, alguna cosa, tot i que la ciència evoluciona, igual existirà d'aquí poc 1, alguna persona, a nivell econòmic sí que ho podem dir, 1,6, si això fos un Excel sortiria 2 segurament, ho aproximaria, 1,6, aquest 1,6 és molt o és poc? Doncs de nou és més que la resta de l'estat espanyol quan es fan estudis similars, però és més baix que la mitja europea. Bé, això em serveix per situar, aproximar-me als 5 vectors. I els 5 vectors serien quins són els factors que expliquen que, per exemple, hi hagi més empreses que sobreviuen als 4 mesos, més empreses que sobreviuen als 4 anys, als 10 anys, més empreses que tenen alt creixement al final. I per això agafo aquestes dades i les relaciono amb els factors. Bé, veureu, ara aniran sortint diferents pantalles grogues. Els factors amb els que em centraré són els que surten amunt a l'esquerra. Per exemple, què és el que explica que hi hagi més persones que decideixen emprendre? Doncs aquí ja surten 3 dels factors en els que volia incidir. La cultura emprenedora, la innovació, se n'ha parlat ja, la innovació, i també l'entorn business friendly, un entorn que sigui amigable pels negocis. Que aquests 3 vectors veureu que aniran sortint amb cada un dels elements. Quan aquí diu, per exemple, entorn business friendly, per posar un exemple, recordo una graduada de la universitat de fa uns anys que va decidir un bon dia establir-se a fer de consultora al Regne Unit i aleshores em va dir, escolta, doncs aquí he pogut crear la consultora, l'he creat en qüestió de minuts, cost zero, en seguida m'han vingut a oferir finançament, agències governamentals, etc. I uns anys més tard ha intentat fer el mateix a casa nostra i això que està en una ciutat que és Barcelona, que és precisament on s'han produït avenços molt importants amb el que té a veure amb l'entorn business friendly. Però al final s'ha trobat que, clar, no tenia tot el suport i n'hi ha molt i s'ha millorat molt. De manera que al final ha dit, escolta, de moment segueixo funcionant des de Londres, aviam si aquí puc fer també establir-me aquí. Bé, per tant, tenim 3 vectors que tenen a veure amb aconseguir més emprenedoria. Però un cop l'empresa està creada, també hi ha unes característiques que expliquen per què unes empreses viuen al cap de 4 mesos o de 4 anys i unes altres s'han mort. Quins són els factors? Doncs es repeteixen, tot això ho fem amb enquestes i parlant amb els emprenedors, amb els empresaris, buscant els factors que discriminen, per què uns s'han mort i els altres segueixen vius. I a part del que és la cultura, la innovació i l'entorn, surt un altre element que és l'excel·lència. Una de les característiques del món al que anem és que el client de les empreses cada cop és més promiscu. És a dir, un client pot haver sigut client d'una empresa durant anys i de cop i volta perquè una altra empresa fa alguna cosa simplement una miqueta millor, doncs una relació comercial de dècades de cop i volta canvia en un segon. La manera de poder afrontar aquesta promiscuitat, que és conseqüència també del que hem vist de la ciència que ens explicava el Joan, que tot això està canviant molt, i l'altre Joan també ens ho deia, tot això està canviant molt, però clar, hi ha empreses que introdueixen adaptacions que fan que els clients canviïn d'una empresa a una altra. La clau és la innovació i l'excel·lència. I l'excel·lència és simplement fer allò que et demana el client, potser una miqueta més del que espera. Ens anem a l'any 10 i ens trobem amb unes empreses que segueixen vives, i aquí ja surten els 5 vectors en els que volia incidir.
En aquests estudis que estic utilitzant veureu que hi ha altres, que són els que surten a sota a la dreta, que no, com que ens han dit que havíem de referir-nos a 5, doncs n'utilitzo 5, però els que em semblen més rellevants. I veureu que a més de la cultura empresarial, la innovació i l'excel·lència en surt una altra, la internacionalització, que és el que explica aquelles empreses que segueixen vives al cap de 10 anys. Doncs normalment són empreses que han apostat per la internacionalització i aquí el que també hem de tenir molt clar és difícil saber cap on anem. El que sembla bastant evident és que Europa, en el conjunt del món, està perdent pes en relació amb Àsia, amb Àfrica, Amèrica, etc. Doncs això vol dir la necessitat d'internacionalitzar-se. Internacionalitzar-se vol dir aconseguir ser local a tot el món. Aquest és el repte, ser local a tot el món. Ens anem a les empreses que aconseguien al final tindre un alt creixement i tornen a sortir com a factors diferencials els 5 vectors dels que us deia. Per tant, el resum del que us deia és hi ha una direcció que és la de països de la Champions que dèiem i hi ha una altra direcció que és uns altres països dels que potser hi ha menys aprenentatges a seguir. Si volem agafar la direcció dels països que juguen i jugaran la Champions, doncs hem d'anar amb una motxilla en la que hi hem de posar aquests 5 vectors. Aleshores, ja per acabar, simplement volia fer una referència també, abans de començar, amb un dels companys dèiem, escolta, que jo... o del tecnòleg o del científic, i pensava, clar, si jo tinc que utilitzar els meus números de cultura i d'educació, necessito com a mínim 50 anys, 100 anys, i potser encara no hem solucionat el problema. I aquesta és la mateixa dificultat que vaig tindre a l'hora de pensar què explicava. I la primera presentació que vaig organitzar-me eren dades, eren percentatges, però després vaig decidir que no. Vaig decidir que faria servir idees força que intentaré i les meves 5 idees força, i aquí he intentat jugar una mica en la meva doble condició de professora universitària i investigadora d'educació i tecnologia i persona que ara mateix té una responsabilitat de país a l'àmbit de la cultura. I per tant el meu discurs sempre una mica intentant jugar en les dues bandes, que en definitiva són cultura i educació, aquelles dues coses que és ben difícil definir què és primer que l'altre, és una mica com l'ou i la gallina, som més educats perquè tenim més cultura o tenim més cultura perquè l'educació és millor. I per tant no entraré aquí, és un discurs complex, però sí que he intentat centrar en 5 idees claus. La primera seria un diàleg permanent entre totes les coses que fem, i després les intentaré definir en més. L'altra és quines competències claus necessitem per encarar un futur d'èxit, com a país, com a ciutadans, com a professionals, en definitiva com a persones del segle XXI, que és on ens tocarà viure. El tercer, com haurien de ser les nostres ciutats. I unes ciutats que han de ser més intel·ligents del que són, o convertir els recursos que tenen en recursos intel·ligents, perquè potser ja els tenen i no sabem aprofitar-los de la manera adequada. Una quarta, ser capaç d'integrar tots aquells elements que realment fan que siguem persones més cultes i més educades. I per últim, diguem que quan vaig preparar això ho vaig pensar, no havia passat lo de França, però me reservaré que a més sigui en francès l'última cita que utilitzaré per a fer menció també des del punt de vista educatiu i cultural el que ha passat a França. Bé, les primeres idees força, crec que necessitem un diàleg permanent entre ciència i societat i que sigui un diàleg que ens ajudi a millorar la inclusió i la cohesió social. De fet, agafo les últimes paraules de Joan, més o menys este era l'últim pensament que tu has compartit, i per tant quan l'he vist he pensat que m'anava molt bé. Sovint tenim un divorci molt clar entre el que és ciència i el que és societat, i per tant això té que veure també en algo que Joan dia, que és que a vegades pensem que les societats més avançades són les que més inverteixen en crear coneixement i per tant en recerca, i és justament el contrari. Ho són perquè realment han invertit en pensar d'una altra manera i en pensar millor. Crec que aquesta és una fita, i l'he ficat en primer lloc perquè penso que és important, perquè és l'única que ens permetrà generar nous models de construcció de coneixement. I aquest és el nostre futur, des del punt de vista cultural i educatiu. Si no som capaços de generar altres models, els que tenim fins ara estan caducats. Permeteu que sigui una mica radical en aquest aspecte, però no ens serveixen. No ens serveixen per moltes raons. Una, perquè la nostra relació amb l'entorn ha canviat moltíssim. L'altra, perquè el nostre entorn és tecnològic.
L'altre perquè lo de les localitats i les globalitats fa que tinguem que permanentment i diàriament quasi reenfocar la nostra vida i la nostra capacitat. Lo de la càmera aquella per enfocar és molt complex ara mateix. On enfoquem? On volem enfocar? Lo del voltant varia moltíssim, no? Jo a vegades penso, els meus iaios en molt d'esforç van arribar a vindre una vegada a Barcelona. O sigui, 2 generacions després, o 3, els meus nebots, donaran la volta al món, probablement, analògicament o digitalment. Per tant, això fa que construïm la ment i el pensament d'una forma totalment diferent. Una altra qüestió, que seria el de les competències claus, i enfocada no des del punt de vista de l'escola, ja sabeu que hi ha tot un debat actualment de si prohibim els mòbils a escola o no els prohibim i si és bo o dolent. Aquesta no és la qüestió. Aquesta no és la qüestió. Per a què ha de servir la tecnologia? M'és igual un mòbil, una tablet, un ordinador, una televisió, un microones, per a què ha de servir? Aquest és el repte, des de tots els punts de vista. I aquí tenim problemes variats i diversos, tant a l'àmbit escolar com a l'àmbit cultural. Tenim un problema en les editorials i en els editors perquè, clar, de sobte tot és digital. Però, de fet, l'important no és que fiquem aquell contingut, sinó el contingut que hi ha dins. I a vegades ens perdem una mica en el discurs de que l'important és l'eina tecnològica. Des d'un punt de vista educatiu i cultural, no. L'important és el contingut, és i què construïm en aquest contingut. Si agafo les paraules del president quan començava la sessió, penso que és molt important tindre en compte que, des del punt de vista social i educatiu, som una societat molt ferma, molt ben construïda, amb molt de potencial i amb molt de talent. Moltíssim. I si algú diu el contrari, ens està enganyant. O sigui, hem de ser conscients, i això crec que és una altra idea que no està escrita però que volia compartir-la, que com a país tenim molta potència des de tots els punts de vista. A vegades no som capaços d'assumir-la i de projectar-la. Per tant, una de les competències que hem d'adquirir és esta. Per a què ens servirà la tecnologia? Per a que la projecció siga global. No només on estem, que és important, sinó siga global. Llavors, l'important, en aquest cas, no és quines eines i quins contenidors utilitzem, en aquest cas tecnològics, sinó què hi posem dins. Tenim prou coses per a posar-hi dins. Torno a parlar de recerca, torno a parlar de construcció de coneixement, torno a parlar de polítiques públiques en educació i cultura que realment tinguen clar que aquesta és la base d'un país i d'un país en futur. Sense educació i cultura no tenim futur, per molta tecnologia que tinguem. La tecnologia són les eines, des de la meva perspectiva, no? Però és veritat que existeixen, tampoc no ho podem obviar, i com existeixen és fonamental que preparem a les generacions actuals i a les futures per a aquestes eines estiguin incorporades a la seva vida quotidiana des del punt de vista de pensar, de crear, de conviure i d'interactuar en l'entorn, no? I aquest sí que és un repte. Per tant, ens hem de plantejar una ciutadania, o sigui, tots nosaltres hem de ser competents digitals, no alfabetitzats digitalment, competents. La diferència fonamental entre una cosa i l'altra és que estar alfabetitzat vol dir que tu eres capaç de posar en marxa un aparell, però tu el fas servir en una acció concreta, aquesta és la diferència fonamental. Estem tots alfabetitzats, quasi tots, quasi ho podríem assegurar estadísticament. Competents no ho som tots, diguem que és un dels reptes. Un altre repte és si realment el món local és el que ens ajudarà a construir aquest coneixement proper per a projectar-lo. És fonamental que el nostre entorn proper, és el poble, és el barri, sigui un entorn intel·ligent. Què vol dir això? Jo diria que els entorns que ens envolten quasi tots són tecnològics. La casa probablement és molt més tecnològica que l'escola i l'entorn de fora de la casa i de l'escola progressivament és més tecnològic que el de dins, no? Però en aquest sentit necessitem dues coses. Una, que aquelles persones que lideren les polítiques públiques locals tinguin clar que els entorns on vivim i on creixem ens han d'ajudar a ser millors persones, millors ciutadans, millors professionals i, per tant, a construir un món millor. Què vol dir això? Vol dir que normalment quan parlem de ciutats intel·ligents parlem de recursos només digitals, però podem parlar també de recursos analògics. Com traiem profit cultural i educatiu en allò que ens envolta? Tot té un profit i, per tant, el que hem de fer és, com a espais públics, en aquest cas els espais urbans,
haurien de ser espais que ens permetessin també altra vegada crear coneixement i sobretot promoure el pensament crític. És una altra idea clau que crec que és fonamental i que és una de les crítiques, valga la redundància, que se sol fer sovint a la globalització i a la incorporació massiva de la tecnologia. Pareix com si la informació és menys coneixement i menys capacitat crítica. A vegades és així. Torno al tema de la competència digital. Si som capaços de gestionar adequadament aquesta informació per a generar el nostre coneixement, realment sí que creixerem, però aquest és un altre repte. Com l'entorn proper, aquell que no és un entorn especialitzat ni de cultura ni d'educació d'entrada, pot convertir-se en un espai cultural i educatiu clarament. I penso que aquesta és una fita que Catalunya i Barcelona en concret té iniciada, que s'hauria d'extendre a tot el país de manera clara. El quart és com construïm un discurs entre l'educació i la cultura, allò per al que he començat i pel que vaig acabant. I crec que només ho podem construir si som capaços d'imaginar un món on lo formal i lo informal en un entorn tecnològic va de la mà. Sovint jo treballo al sistema educatiu formal, tot el que hi ha fora d'aquest sistema educatiu és una altra història. I perdem de vista moltes vegades que l'ésser humà, com a tal, és un subjecte que el que té és molts d'inputs del seu entorn, no només de l'escola, en un entorn molt tecnificat i molt tecnològic, i això és important tindre-ho en compte, i per tant l'hem de preparar per a això. I preparar-lo com ho fem, no? Quan Joan parlava pensava, també ha acabat dient, el cervell continua sent aquella caixa, no sé si negra, encara o fosca. Des de vista de l'educació i de l'aprenentatge tenim el mateix problema, no? La gent aprèn, però com aprèn? No tenim una certesa empírica de què fem o com ho fem per a que aquells resultats siguin millors. Obvi els PISA i tots els informes estos que ens deixen en molt mal lloc. Seria un discurs tot sencer parlant d'això. Crec que quan s'expliquen malament i reitero la meva visió de que com a poble som un poble ben format i els resultats, si s'analitzessin de forma adequada, no són tan, diguem, deficitaris com els informes diuen, però bueno, aquest seria un altre discurs. Però sí que és cert que l'única manera d'intentar millorar aquest procés d'educació i cultura és lligar lo informal i lo formal, passant per lo no formal, que serien aquells punts intermitjos, no? I que este continua sent un repte. Tenim compartiments estancs, llavors faig una cosa o l'altra d'allà, però no ens ajuntem tots per a construir un únic discurs educatiu i cultural. I per últim, i aquí ja vaig decidir que faria de Conca, de Consell Nacional de la Cultura i de les Arts, he agafat la cita esta d'un llibre que s'acaba de publicar a França, de fet és gener del 2015, acabat de sortir, que diu que és un llibre sobre les potencialitats de l'educació artística, i diu que l'educació artística en realitat serà aquella educació que ens ajudarà a aprendre, a tindre consciència de qui som i com utilitzar aquesta consciència. Acabo en aquesta cita pensant en el que ha passat a París fa 2 dies i intentant fer una reflexió que la faig en veu alta ara sobre si l'educació i la cultura que tenim realment potencia el que va passar i quina educació i quina cultura tenim. Llavors tenia una transparència que no he utilitzat de dir la globalització ens porta a una cultura i moltes educacions o a moltes educacions i una cultura, i qui fica els límits, qui fica les fronteres i com la tecnologia fa que això siga un problema o un valor afegit. I acabo també en unes paraules del president quan ha dit probablement som una de les societats més interculturals d'Europa i probablement del món. Si és així, jo crec que un dels elements claus per a que la inclusió i la cohesió social en un món digital i intel·ligent siga possible només s'aconseguirà si formem a les persones com a persones
i l'art, la cultura en general, serien l'element clau per a això. Moltíssimes gràcies. Molt bé, doncs moltes gràcies per la teva exposició. Hem estat una hora xerrant i debatint i compartint idees sobre aquest mapa de futur. Jo crec que hem visitat molts dels continents que constitueixen aquest mapa, com són la tecnologia, l'economia, l'empresa, l'educació, la cultura, la ciència, i amb totes aquestes eines hem aconseguit, jo crec, dibuixar un bon mapa per a aquest futur, que està ple d'oportunitats i que segurament és molt incert, com s'ha comentat en aquestes exposicions, però que agafant la paraula de l'Oriol crec que disposem de les eines interessants i bones per, com a mínim, arribar abans que els competidors davant d'aquest lion que ve cap a aquest futur. Per tant, donem pas a la segona taula on identificarem les palanques de les que disposem per afrontar aquest futur, i volia donar un aplaudiment molt gran a aquests ponents, que ha estat un plaer gaudir de les seves reflexions. Gràcies.